i tenim que tindre clar que coses xicotetes fetes per persones xicotetes en llocs xicotets són el que al final canviaran este món. I miren per on el minifundi és xicotet. Però què és això del minifundi? Si mirem el diccionari i mirem el que la cultura ens ha posat al cap, és algo que tenim que abandonar, és algo de pobres, és algo que no serveix per res. En canvi, nosaltres hem buscat a la universitat i hem buscat a gent que sap perquè ens ajudin a buscar altre camí pel minifundi. El minifundi és una substància el verdader sentit de la paraula sostenibilitat. No vaig allargar-me massa perquè avui és dia de més coses, però entenguem que aquest concepte és algo que tenim que redescobrir i no deixar que el malbaraten i que el traten malament. Si ens pugem en globus, veurem el que som. Això no és una tragèdia com la Conselleria d'Agricultura pot pensar. Això és tot el contrari. Això és un puzzle. Això és un muntó de tessel·les que han construït la nostra llengua, la nostra cultura, els tractes, els noms de la família, les relacions entre els veïns, on s'instal·len varietats autòctones, on es reconeix allò que ens agrada veure quan visitem una zona paisatgística interessant. Jo l'anomené ecosistema empresarial rural, en el repte de mesclar la paraula empresa en la paraula ecosistema, i damunt posant en rellevància el món rural, que és realment el verdader món, per a la meva opinió. En certa manera, buscant l'harmonia que degut a estar pensant només en no sé què, hem perdut. I així s'acaba la meva primera intervenció, la qual crec que he fet de seguit, cosa que no és a voltes massa fàcil. Torne a deixar-los en Francesc Canyó i Borja Penalba. On estem? Em deixaré la pell qualsevol dia, pels seus combats i les seues raons. M'estime molt el meu país. En tot allò que millor o pitjor he anat fent tot al llarg dels meus dies, m'estime molt el meu país. Molt estimat i servit l'idioma. Si no ho he fet millor, és que no sé. M'estime molt el meu país. Molt estimat les dolces gens anònimes i he agraït fins i tot els silencis. M'estime molt el meu país. Molt estimat certament el passat, segles altius de poderosa ser. M'estime molt el meu país. Hores amargues i de lluita pública, púdiques hores d'un amor invicte. M'estime molt el meu país. Si perseguien, si assetjaven, si em prohibien, si perseverava, m'estime molt el meu país. Pels seus camins i les seues batalles he deixat moltes coses que estimava. M'estime molt el meu país. També he trobat l'amor, la confiança, però he perdut la flor de l'alegria. M'estime molt el meu país. Al meu capçal hi és Ausiàs Marc, la fosca veu, l'impenetrable aljub. M'estime molt el meu país. Ah, Sant Vicent, de braços i sermons, Sor Isabel, de delicats geranis. M'estime molt el meu país. He resseguit la seua decadència, el seu procés d'indignitat i valls. M'estime molt el meu país. He retrobat a la boca del poble el sostingut conreu de l'idioma. M'estime molt el meu país. Estime molt el seu futur. Enyore l'ardent futur d'unió combativa. M'estime molt el meu país.
perquè crec molt, i molt intensament, en un futur. Ara escric aquest llibre. M'estime molt el meu país. No sóc ningú, i sóc un entre tants. Com he cantat, ho torno a reiterar. M'estime molt el meu país. Perquè crec molt, i perquè espere molt. Molt he sofert, i mai no he defallit. M'estime molt el meu país. Perquè he tingut voluntat de país, i vull unit i aqueferat un poble. M'estime molt el meu país. Raons de llum i proclamacions, veles i vents, que la vida segueix. M'estime molt el meu país. Segueix, empeny, ens agrupa, ens convoca, i no podrem defraudar-la o deixar-la. M'estime molt el meu país. Com oblidar els que han mort en la lluita, perseverant fins al darrer moment. M'estime molt el meu país. Com oblidar el traïdor aquell que du, mesquí, l'estigma, el brut senyal. M'estime molt el meu país. Mira aquest sol i migdia de mar. Em sento el cor amb les veles obertes. M'estime molt el meu país.